Aquesta reforma laboral suposa l'atac més greu als drets dels treballadors de la història de la democràcia espanyola. S'han atacat drets reconeguts en la Constitució, com la força vinculant dels convenis col·lectius, i sobretot el que s'ha fet és donar-li total llibertat a l'empresari per acomiadar als treballadors d'una forma molt més senzilla, molt més ràpida i molt més barata. Pel que fa a la reforma o al que ataca la negociació col·lectiva i a la força vinculant dels convenis col·lectius, que és una garantia constitucional, el que es permet és que les empreses se puguen despenjar dels convenis col·lectius en condicions de treball i en condicions salarials més enllà del que establisca el conveni col·lectiu sectorial. I això debilita moltíssim a col·lectius amples de treballadors que no tenen força de representació sindical en les empreses. Pel que fa al cost de l'acomiadament, el que s'ha fet és universalitzar les causes per les quals un acomiadament per causes objectives puga ser declarat procedent. I això vol dir que passem d'indemnitzacions de 45 dies generalitzades per als contractes ordinaris a indemnitzacions de 20 dies, perquè a partir d'aquest moment pràcticament tots els acomiadaments seran considerats com a procedents per la via objectiva. Eixa rebaixa o eixe estalvi de costos per a l'empresari, a més, se reforça en la possibilitat d'optar per l'acomiadament exprés, és a dir, reconèixer el mateix, que no es donen els motius que està al·legant i per tant s'ha descausalitzat el motiu de l'acomiadament, i això implica al mateix temps trencar qualsevol possibilitat de tutela judicial d'un dret com és el dret al treball en aquest país. A més, en un estat en el que sembla que n'hi ha dificultats per a cobrir moltíssims aspectes de la protecció social, se van a destinar recursos per a subvencionar l'acomiadament en un moment com aquest, ja que a partir d'aquest moment tots els contractes que se facin des que va entrar en vigor el Real Decret tindran una subvenció de 8 dies que pagarà el Fogasa. Per tant, suposa un menor cost per a l'empresari. I recordem, és el cost de la indemnització l'única barrera que té l'empresari per a pensar-se dues vegades abans de prendre la decisió d'acomiadar a un treballador, perquè l'acomiadament és lliure, però pagat. Ara continua sent lliure, però molt més barat. A més dels aspectes que ja hem comentat relacionats amb la negociació col·lectiva i al cost de l'acomiadament, n'hi ha altres que també són molt importants, com ara el donar-li cabuda a les empreses d'intermediació en el mercat laboral en ànim de lucre. Això vol dir traslladar a mans privades i a les lògiques dels mercats aspectes fonamentals per als ciutadans, com era tota la gestió de la desocupació i la protecció per desocupació, que fins ara estava en mans de l'Estat. És un aspecte més de com s'està eixint de la crisi, per la mateixa porta que es va entrar. El que va fallar va ser tota la manca de regulació de determinats mercats, i ara eixa falta de regulació se trasllada també al mercat laboral, donant-li més discrecionalitat als empresaris per una banda i ficant en mans privades els elements de correcció que n'hi havia per a protegir als treballadors. Per aquests motius, el 29 de setembre, vaga general.